Pere i altres autoritats aquí presents. Gavellins i gavellines, bones tardes. És per mi un gran honor ser el presentador de la pregonera d'enguany. Maria Orpi Maiol pertany a una família de músics. Perdona la circumstància que jo he coincidit amb molts dels membres d'aquesta família a la banda de música. El primer va ser el seu padrí Mateu, que tocava la trompeta, i fou el que me va introduir a la banda de música del poble. Després, el pare de la pregonera, l'home Mateu Xuruí, que hi va formar part durant molts anys tocant la tuba. També els tres fills de Maria han sonat amb nosaltres, i en aquest moment està Elianor, que toca la trompeta. Com no podia ser d'una altra manera, la mare, la Margalida, és membre de l'agrupació de ball de bot Castell de Catapera, de la qual també na Maria, la pregonera, toca la bandúrria. Tant na Maria com la seva germana Eliana s'han dedicat a la docència durant molts anys. Maria ha format part de l'equip directiu de l'Escola Salva de Cala Retallada. Són moltes les generacions de nens que han passat per les seves mans i ella les ha sabut transmetre el seu tarannà de dona culta, sensible, estimadora del seu poble i de la seva família. En aquest punt vull fer un petit incís per parlar del pare i del marit de Maria. El pare, l'home Mateu Xerubí, és un dels homes més respectats del nostre poble, descendent d'una llarga nissaga de conregors que coneix tot el món de la pagesia, gran coneixedor dels topònims de Catapera i de les famílies antigues del nostre poble. L'altre és el seu marit, en Bernat Martí, mariner, home de la mar i sabedor del món dels mariners i de les seves arts. Maria ha viscut vinculada a la mar, a la terra i a la cultura, i això l'ha convertida en la gran dona que és. Gràcies a tots, pregonera quan vulguis. Regidors i altres autoritats aquí presents, estimada família, amics i amigues, alumnes i antics alumnes, gavellins i gavellines, bones tardes. Fa dos mesos, la senyora Valdesa em va cridar per dir-me que havia estat proposada per fer aquest pregó. Per a mi va ser una gran sorpresa. La veritat és que no m'hagués pensat mai i va de veure llegit aquí el pregó. No m'ho esperava. Al mateix temps, vaig pensar que les persones que el fan solen ser persones que han destacat per algun motiu, o, si no és així, sol ser per tenir ja una certa edat. El primer no és el meu cas. No sóc ni historiadora, ni escritora, ni poeta, ni música, ni política, ni artista. No sóc més que una docent treballadora que ha disfrutat i disfruta fent la seva feina en una de les escoles d'aquest municipi. He assumit tal o no amb responsabilitat i també amb il·lusió. Una tasca que, a la vegada, m'ha servit per fer un recordatori del passat de l'escola. Per la qual cosa, agraeixo a la senyora Valdesa, al regidor de Fires i Festes i també a tot l'equip de govern la deferència per haver pensat en la meva persona. Com ha dit en Llucià, sóc en Maria Orpi Maiol, una gavellina ben arrelada al poble de Catapera. Pertany a una família lligada a la història d'aquest poble des de fa segles, que, segons dades històriques, pareix que la família Orpi arribà aquí cap al segle XIII abans de la construcció del nostre estimat castell. Quasi tota la meva vida laboral ha estat lligada al feix Salva de Cala Rajada, ara ja fa 33 anys, així que també he viscut la major part de la seva evolució. Del que vos parlaré a continuació serà de la relació de les escoles del municipi amb el mercat medieval, que és una de les poques activitats en les quals participa i conviu tota la comunitat educativa del municipi.
Tot va començar l'any 2000, d'això ja en fa 24 anys, en la celebració del 700 aniversari d'aquest castell. Aquell any, el mercat es va concretar en dos dies i les escoles no hi participaren, però sí que ho feren en diferents actes relacionats prèviament planificats. Per part de l'Ajuntament, a les escoles ens oferien atendre a unes conferències en diapositives sobre la història de Capdepera i una visita guiada al castell amb personatges ficticis que representaven el governador i el rei Jaume II. Això va ser dies abans del mercat. En el mateix cap de setmana del mercat, ja que per dates coincidia i també per atreure més gent, es va celebrar la 16a trobada de les escoles mallorquines, amb una exposició al gimnàs del Teix Alzinar, a la qual les escoles del municipi i d'altres pobles de Mallorca participaren, aportant treballs realitzats pels alumnes relacionats amb el tema d'aquell any, els castells, a més d'altres activitats participatives que varen acostar molta gent de tota l'illa. També ens demanaren la col·laboració per fer 6 estendards grossos per penjar els merlets del castell, així com dibuixar l'auto que explica la història del castell en format de cartells grans per penjar al carrer proper del mateix. I així fou com es va encetar el nostre mercat medieval. Aquest primer any va ser tot un èxit. Durant tot el cap de setmana, Capdepera s'omplí de gent que anava del gimnàs de l'escola de Salzinar cap al castell i del castell a la plaça del Sitjar i a la de l'Orient. Per primera vegada, el nostre poble es va donar a conèixer a molta gent de Mallorca que no havia estat mai allà. Em puc atrevir a dir que en aquells moments ens sentirem orgullosos de ser gallins, que per raons geogràfiques mai havia estat possible. L'any següent, el regidor de festes i ànima del mercat Tremolament d'Alzina Terrassa es va posar en contacte a la comunitat educativa del municipi, en el nostre cas, a la directora d'aquells moments, Antònia Turba-Baguer, per tal de planificar de quina manera les escoles podrien ajudar a l'organització del mercat medieval, ja que ens havien indicat la intenció d'ampliar-lo el divendres. Aquesta tasca la va compartir amb mi, que com a cap d'estudis també em corresponia. I així fou com ens reunirem per primera vegada representant de les dues escoles d'educació primària i de l'Institut d'Educació Secundària, juntament amb el regidor i el tècnic, parlant sobre de quina manera les escoles podrien col·laborar i participar. La proposta que acordaren va quedar així: ajudar a la decoració dels estendards que engalanarien els carrers i que el mercat del divendres matí seria només per als escolars del municipi, per tal d'aprofitar la sabidoria i experiència dels artesans com a font d'aprenentatge dels nostres escolars, i que, al mateix temps, tots els infants del municipi podrien gaudir del mercat. Hem d'assenyalar que en aquells moments molts dels infants només tenien l'oportunitat de visitar-lo en l'escola. Al nostre centre traslladàrem els acords al claustre i posàrem fil a l'agulla. L'Ajuntament ens va fer arribar les banderes i nosaltres havíem de pensar com decorar-les. Es va decidir que cada aula en decoraria una aferrant aeronfits de diferents colors. A més, durant el temps escolar, els que volguessin de forma voluntària podrien ajudar a decorar-les. Els alumnes més grans s'involucraren molt en aquesta tasca, i quan es penjaren aquests estendards, recordo l'entusiasme en què els infants cercaven on hi havia el que ells havien confeccionat, orgullosos de mostrar-los els seus parets. Així va ser la decoració del carrer d'entrada al poble dels primers anys, per anunciar que estaven de festa. Per organitzar la visita dels escolars no va ser tasca fàcil. Havien de fer grupets petits d'alumnes per poder realitzar millor les activitats amb els artesans, així que distribuïrem els infants entre tots els mestres, tutors i especialistes, procurant que cada grup d'educació primària pogués realitzar manufactures i escoltar les explicacions dels artesans en previsió de futures visites. També vam haver de coordinar horaris dels espectacles que durien a terme i els autocars per fer arribar tots els alumnes de l'escola i de l'escoleta de cada ratjada a la plaça de l'Orient.
Els anys següents participaren al mercat retocant els estàndards que s'havien espatllat. I l'any 2003 la novetat fou que havien de decorar uns escuts de fusta per penjar el castell. Activitat que organitzàrem a les escoles amb un espai adient per poder pintar 25 escuts que penso que encara es pengen cada any. No us podeu imaginar la il·lusió que tingueren els nostres escolars d'aquell moment de veure com podien ajudar ells a decorar els carrers i el castell. S'engrescaren cercant models d'escuts. No es podien creure que les seves produccions estarien penjades i, posteriorment, cadascú va voler localitzar el que havia fet. Més tard, es va incloure un berenar de pa amb oli que els primers anys es preparaven els mateixos infants. Un berenar que per a molts d'ells no es torna a repetir fins l'any de l'Ido. És especial, el troben molt bo i el mengen fins que no poden més. Agraïm de tot cop a les persones que ajuden a fer-ho possible, ja que és una manera de mantenir la tradició de ca nostra tan oblidada en el dia a dia. Els anys posteriors ja no ajudàrem a la decoració, però sí des de l'Ajuntament ens demanaren que els infants anessin vestits segons l'època a la mesura possible. Així que dins de l'escola hi ha dos mestres que han engrescat i engresquen els infants a fer-se una disfressa per aparentar anar de medievals. Hem trenat cinturons, diademes, tallat camisetes, posat cordones, hem fet escuts de diferents formats, en tenir camisetes en cafè i fins i tot els alumnes d'educació infantil, els mestres els feren un vestidor que cada any es posa. Tota aquesta temàtica agrada molt als infants, des dels més petits als més grans. La idealitzen, somien a l'època dels castells i els agrada saber-ne més. Per això hem elaborat projectes sobre aquesta època, cercant informació, investigant, realitzant murals, decorant l'escola, practicant danses i melodies, i també han dut a terme exposicions de castells fets en diferents materials i temàtics. Les escoles aprofiten la visita amb els següents objectius, entre d'altres. Conèixer millor el patrimoni cultural de Can Pere i la seva història. Poder aplicar els coneixements adquirits a l'aula en una situació de la vida real. Observar l'ús sostenible de recursos naturals i poder aplicar algunes tècniques ancestrals per tal d'evitar tanta contaminació i consum. Aplicar coneixements matemàtics de l'època a l'actualitat, nombres romans, àrabs, mesures no convencionals. Conèixer altres diversions i practicar jocs fets a mà amb material natural diferents dels que practiquen. Conèixer altres maneres de viure i altres utensilis que empraven en el dia a dia. Participar i observar activitats culturals i de diversió de l'època. Conèixer i practicar danses i cançons medievals. Puc asseverar que tota la comunitat educativa del municipi s'ha involucrat molt en aquesta festa. Any rere any, la nostra tasca organitzativa s'ha anat adaptant a les noves realitats. En el meu cas, com a part de l'equip directiu de Centre d'Estudis, vaig ajudar a organitzar i coordinar aquesta activitat durant 20 edicions i en els darrers anys hi he participat com a tutora i disfruto de preparar la visita engrescant els alumnes juntament amb els meus companys i companyes de feina. Des de la perspectiva de les visites escolars, vull dir que al llarg dels anys el mercat ha canviat molt. Al principi hi havia molts artesans que hi participaven, entre ells forjadors, ferrers, bufadors de vidre, arboristes, platers, fusters, sabaters, brodadores, teixidors, filadora, escultors, formatgers, ceramistes, lletres, meulers, entre d'altres. I també hi havia espectacles més variats com mostra d'animals diversos, teatres de carrer, titelles, trobadors, bufons, contacontes, circ. I ara hi ha més llocs de menjar i els escolars no tenen tant l'oportunitat per veure i aprendre. Però veiem que ells, que m'han conegut com era abans, el disfruten igualment, encara que els que l'han viscut des del principi sentim un poc d'ignorància dels primers anys. En una societat més diversa i plural, i també ho hem de dir, més sedentària i acomodada, aquesta activitat dona a conèixer el nostre patrimoni a tot l'alumnat. Des del lloc on ara es trobam, dalt del castell, es poden observar límits del nostre municipi. Es poden conèixer de primera mà els inicis del poble i podem valorar, escoltar, veure i tastar l'època medieval dins dels nostres típics carrers. Són uns dies màgics. Des d'aquí, la comunitat educativa vol donar les gràcies als diferents consistoris que en tots aquests anys han fet possible les visites dels escolars
i quan hi ha consistoris d'alcaldes, regidors, tècnics, brigada, policia, protecció civil, la resta de personal de l'Ajuntament i tots els que han ajudat a que aquesta visita hagi estat una alegria. I també les gràcies a les madones de la Llata que vingueren i venen a les escoles per ensenyar el seu art als infants del poble. Esperem que de la participació de les escoles al Mercat Medieval de Casapera n'hi hagi per molts anys i que se serveixi engrescant i il·lusionant els nostres infants sense escatimar esforços. I els més joves, que són el futur de la societat gavellina, els demanaria que aquests dies aixequessin els caps dels seus aparells electrònics, observessin el seu voltant i que l'esperit medieval els omplis de ganes d'aprendre, compartir i viure la història del nostre meravellós municipi, que segons va dir George Santayana, qui oblida la seva història està condemnat a repetir-la. Només em queda donar-vos les gràcies per haver-me escoltat. I a tots i totes vos desitjo molts anys i que gaudiu del Mercat Medieval 2024 en salut i alegria. Amb el permís de les autoritats aquí presents, sols manca declarar que el mercat és obert. Visca el castell, visca Casapera. Que mare terra estranya, torna molt estranya del poble.
guarda el teu poble de tant de baix perquè no es cansa mai d'alabar-te, alabar-te. Per Marta, tots els que t'estimen, que sempre te diguin visca cap de pell.